Parell us tornaran a demanar una bona fotografia i aviam si us donem alguna idea. Surt a córrer i vés a algun lloc. Nosaltres anem a Can Poal, el nostre arbre favorit, i llavors farem la xemeneia de l'Almirall. Aquesta és de les més altes, o la més alta d'Europa. Foto xulíssima. Ara et toca a tu. O poses aquesta cara. Després també us hem dit que podíeu fer la foto que més us agradés, que no hàgiu pogut fer, com ara, per exemple, la Txell ens envia aquesta des de Castellsapera, xulíssima. En Jordi Mas, aquí corrent pels parcs, també ens envia la seva foto. La Susana Vargas ha pujat, s'ha enfilat aquí a dalt d'un turó, també s'ha fet una foto. El Toni Granados corrent per camins dels voltants, també se la fa. En Joan ha trobat la pinya! Ei, la de la pinya! Tenim la foto de la pinya. La teva foto, encara no vas tard per a la foto moixonaire. Doncs vinga, mira, es obre el ventall. Fes-te aquella foto que en el seu moment t'hagués agradat enviar. A més, el que més ens interessa és saber de tu i et volem aquí i ara. T'esperem, volem la teva foto. A foto@moixonomsbomber.